estic mirant i arribem molt justos. Crec que hauríem d'agafar un company de pis, si no, no arribem al final del mes. El que tu diguis, però jo no penso pas treure massa allà. He dit un company de pis, no un gos. Bueno, com vulguis, però de totes maneres l'hauran de castrar si no es donarà la nit de lloro. El que tu diguis. 12 per 650... 7.800. Podríem dir-li Krilin. Molt. Has vist en Jep? No. Saps a qui et parlo? No. Per què dius que no? Sí? En Jep, el nostre nou company de pis. Està allà. Ei. En Jep, no en Pep. Des del dia que va venir no l'he vist més. Tampoc fa tant. Va venir al novembre. Bueno, fa 2 dies. Estem a l'abril. Doncs algú s'hauria d'encarregar de canviar les fulles del calendari. Nah, millor no. Mira'l, però si dorm com un tronc. Deu estar rebentat. Les persones hivernen? Espero que no sigui el que em penso. Buah, quina cua més petita i pelada! Ah, no, no és una cua. Buah, mira quin peluco més guapo, me'l quedo, tio. Ai, mareta meva! Hem de pensar alguna cosa. Ja ho tinc. Per què quan li deixes el matxino a algú, quan te'l torna li dones les gràcies? Què et penses, que no te'l tornarà? I si és així, per què li deixes? Molt ben pensat, però hem de pensar què fem amb el cadàver. Doncs tirar-lo a la bessura i llestos. Oh, què et penses, que és tan fàcil? Que no mires CSI? Agafa el cos, trosseja'l, ficar-lo dins de bolses de bessura i tirar-lo al container. No, amic, no és tan fàcil. Només una ment privilegiada podria cometre el crim perfecte. M'estàs dient que Akira Toriyama era un assassí? Clar, per això vola drac GT. Endavant, ja podem sortir! No hi ha moros a la costa. Mosques sí que n'hi ha, però de moros, que jo sàpiga, no en tinc mai. Però què hi fas aquí? Tio, Ni que esperessis la senyal. És el meu primer cop que tiro a la bessura, no sé com va el tema. Deixa-ho! Marxem abans que ens enganxi un Pep. Anem a tirar la bessura? Sí, la bessura. Bé, no. Resulta que la cosina, d'en Marc... No la meva cosina. No. Una amiga de la meva cosina. Una amiga, la cosina d'en Marc, resulta que té una granja d'avestrussos. Estrussos. En català estrussos. Això, en català, estrussos.
i ens ha donat carn d'estruç perquè la provem, i la provem. Mitja horeta i ja tenim el sopar llest, oi? Sí, ja està, mitja horeta i ens lleparem els dits, ens lleparem els dits. Bueno, i... què tal? Bona. Fa bona pinta. Sí. I a què té gust? Em recorda la carn humana. Carn humana. Però tu no estaves mort. Working in the corner, one picture of the bird. I want my piece of bun. Working in the corner, peeking on my shoulders, waiting for my time to come. Working in the corner, one picture of the bird. I want my piece of bun. Stepping a stone in, I'm all gone. Give me the tone in, I'm all gone. Yeah, I'm walking by the line. Not here but in my mind. I'm working, the sweat bar is all good.